Estem a les Gorges de Cacueta, aquí al Pirineu francès, a l'altre cantó del Pirineu de Navarra, i és un passeig realment espectacular, molt bonic, instal·lat amb unes passeres per poder passar el riu. Aquí tenim una petita cascada, primeta, que és espectacular, ara ho veurem, el davant del bosc. És una dia que ens fa una mica de bon temps. Estem tingut una setmana de pluges i està tota la natura plena d'aigua, plena d'aigua. Santo nel parco, nel Statio Mozza.